Des del mes de juliol s'han censat 121 mascotes a Bigues i Riells del Fai, concretament 86 gossos i 35 gats. Tot plegat sorgeix de la campanya No siguis gos, impulsada per l'Ajuntament amb l'objectiu de sensibilitzar les persones amb tinença d'animals de companyia. Des de l'inici de la campanya s'han dut a terme accions sobre aspectes de tinença responsable d'animals, des de la necessitat de censar-los fins a l'obligació de recollir-ne els excrements. Doncs la idea era aquesta, que la gent sigui conscient que al final tenir un gos, un gat, una fura, un animal de companyia ja no és la típica joguina que et compres per Nadal o per Reis i que al cap de 4 dies doncs, ja me n'he avorrit i l'haig de deixar estar, sinó que és una responsabilitat. I el fet de censar l'animal, doncs en aquest sentit és que estàs acceptant que tu tens una responsabilitat i que tires endavant amb aquesta. Aquest mes arriba l'última acció de la campanya, visibilitzar la importància de l'esterilització per tal d'evitar la superpoblació i l'abandonament dels animals. És l'altre, no? O sigui, sobretot això ho notem molt amb el tema de les colònies ferals, no? Dels gats, que, home, si tens un gat, més el gat que és més, ja per la pròpia idiosincràsia de l'animal, és més difícil de controlar-lo, doncs home, com a mínim tinc els esterilitzats perquè si no és un potencial creixement de colònies amb els problemes que això comporta, no? I per tant, doncs, si ara és l'època de conscienciar la gent, doncs que si tens un animal, a no ser que el tinguis per cria, evidentment, doncs home, millor esterilitzar-lo i tant. L'Ajuntament valorarà si després d'aquestes accions els veïns i veïnes continuen complint amb les normes sobre la tinença responsable d'animals de companyia. Si no és així, no descarten tornar a repetir la campanya de cara en futur.